De la festa major del barri del Lledoner, com a record trobarem moltes fotografies. En veiem algunes fetes a dintre de l'embalat on les famílies surten retratades en el seu palco acompanyats d'amics i coneguts. A continuació, veurem imatges gravades a partir de l'any 1989 que ens faran reviure moments que quasi han quedat esborrats de la nostra memòria. Esperem que mereixin el seu interès. Doncs tenim notícies de la festa major del Lledoner, que abans de la guerra ja es feia. I ho sé en pròpies carns, perquè jo, de la mà del meu padrí, tenia 4 o 5 canyots, i ja hi anava jo allà, i no ho recordo massa, però recordo que hi anàvem allà a la festa. Després de la Guerra Civil vam tornar a enraigar, es va formar una junta d'entusiastes, que entre ells hi havia el Ramon Ferrer, el pare de l'Hereu, el senyor Vinyoles, que va ser el president, que va ser un president, que va ser, jo puc dir, que va ser l'emprenedor més gran que hem tingut a la festa, i es va començar. Llavors, cada any va agafar un apogeu, vam començar a fer sarsueles, que si no recordo malament, la primera que vam fer va ser el Conde de Luxemburgo, que els més vells, el meu pare també era un entusiasta d'aquells que havia sigut pagès i no havia vist mai una festa, pobre home, i com veia aquell tou d'autocars que venien llavors, que no hi havia ni teles ni res, venien autocars de tots els contorns per anar a veure la sarsuela del Lledoner. Van venir, que vam començar a llogar les primeres orquestes, va venir la selecció molts anys, que era la millor orquestra que hi havia, teníem el solista en Ventura, teníem el director, el senyor Ruera, Pau Descansi. La festa nostra, escolta, va agafar tal empuje i tanta popularitat amb tot, perquè teníem parades de tota classe. Hi havia cavallitos, autos, xoques, parades de tiro,
parades de xurros, tot el que vulgui. I després, en aquest d'allò, van venir les grans atraccions que hi van haver i van venir les millors figures d'aquell temps. La Trinca, va venir la Manya, va venir el Manolo Escobar i altres tants que ara m'allargaria poder massa. Teníem l'hereu que ningú, en Josep Ferrer, que molta gent l'ignorava o perquè era un noi que semblava que volia ser ell, pobret, i l'estimava la festa. Podem dir que l'estimava, en pau descansi. I aquell era una de les persones, poder l'únic de tot el barri, que si hi havia jaleo a dintre de l'embalat, tothom esquivava i deia: Ferrer, hereu, guaita aquí allà. I ell me l'agafava i el fotia fora cap al carrer. I no tornis a entrar perquè t'escalfaré. I no, i allò tot quedava com una seda. Bueno, ara no recordo l'any, que van venir un desfil de models, molt maco, aquella gent va quedar admirats de tanta i tanta gent que van tenir. Poder, amb no massa bones condicions per ells, pels que desfilaven, però de gentada en van tenir una barbaritat. I en la festa, doncs, així, d'un any tras any, va anar prosperant.
Joséito el cariñoso. Joséito el cariñoso. Querido mío, soltero, casado, viudo, yo qué sé. Casado. La señora está por ahí, ¿no? Sí. Seguro que no sin padre que ven. No está aquí, pero no sé. Ah, la señora no está aquí, este de tendón aquí, ¿no? Ah, ven aquí, ven aquí. Ven aquí. Ven aquí. Venga ese aplauso y muchas gracias. Gracias. Con ustedes el carnaval de la... Grans podeu veure, els petits com jo, avall. I gràcies per l'atenció. Salut! Si voleu, el número d'aquests.
con manga de farol y mucha fantasía. Se lleva el traje de bailador negro. Más fuerte. Por supuesto, no podemos cerrar el pase sin alegría. La alegría que dan estos dos preciosos niños. Muy bonitos, sí, señor. Acordes un ball de allà. Sí, senyor. Us felicito.
Bueno, doncs jo me'n recordo quan tenia 18 anys que venia a ballar a l'Envelat, en el Lledoner, que les festes que es feien el dilluns de les espectacles, que eren molt i molt bonics, que feien uns concerts molt macos també en un cafè que se'n deia Can Jaumet, que ara actualment és la Caixa de Manlleu, i que la gent ens ho passava molt bé. Venia amb el meu marit, que llavors era el meu promès, i abans i tot, i després de casada també, que de vegades per poder anar a ballar deixàvem una estona la nena sola i fèiem 10 viatges perquè la nena no es despertés per poder tornar a anar a ballar, i que la gent era molt bonica, que els matrimonis que vivien per allà, com ara en Pujades, la Rosita de Can Lliga, perquè m'entenc. Llavors les danses també, les danses eren molt boniques, a mi m'agradava molt, llavors hi havia els palcos, que tothom, els que érem socis, teníem els nostres palcos. Venien orquestes bones, com era la Selecció, que estava considerada la millor orquestra de Catalunya, junt amb els Verds de Mataró, i altres orquestes i altres espectacles, que ara no me'n recordo perquè ja han passat una mica d'anys. S'ha perdut aquella festa que tot el poble, que tot el barri la vivia, però amb intensitat. Era una festa ben bé del barri, que la gent la sentíem. Aquest any se celebra el 50 aniversari d'aquesta festa major i comença amb un gran sopar, amb espectacle inclòs, com a homenatge als 11 presidents que durant tot aquest temps han portat les riendes de les diverses comissions organitzadores. També és una mostra de reconeixement a tots els socis i simpatitzants que han contribuït i que han fet possible que aquesta festa tingui continuïtat. Nosaltres pretenem que aquesta festa la gaudeixi tot el soci, tot el simpatitzant de la festa major i, com no, també les autoritats que tenim presents aquí, com són el senyor alcalde, que vindrà d'aquí uns moments, el senyor maioral, les seves senyores corresponents. Pregó Festa Major del 50 aniversari, barri del Lledoner, 1990. Ja som en una altra festa major. Inexorablement el rellotge del temps segueix la seva cursa i ja hem arribat al 50 aniversari de la festa major del Lledoner. Aquesta tradició ens ve de lluny i passa de pares a fills. Hem intentat fer una festa per tothom, amb molta alegria i felicitat, per bé que les dificultats són cada vegada més grans. Home, no n'hi ha per tant d'això. Tot i això, gràcies a tots vosaltres, podem fer possible aquest 50 aniversari i en volem fer molts més. La comissió us desitgem una bona festa major del Lledoner 1990. Ara que comença la festa, també fer bons desitjos perquè la festa del Lledoner en aquest 50 aniversari funcioni bé, estic convençut. I dir una cosa que em sembla que és elemental, que a la gent les festes li agraden, perquè a part de que a la gent li agrada disfrutar, les festes també ens ajuden a identificar-nos com a poble, com a ciutat o en aquest cas com a barri, que entre altres coses també dona la casualitat que és el meu. Moltes gràcies, bona nit, bon sopar i bona festa major.